És el moment, així en la ràdio municipal de Manises, de fer un repàs a les notícies més destacades de la nostra ciutat. Iniciem este informatiu amb els titulars. Elena Rosell va aconseguir acabar la primera carrera de Moto2 celebrada a Qatar. La policia deté a Manises a 2 homes que havien robat 29 vehicles, 22 a Quart de Poblet i 7 a Manises. El doctor Cavadas atén a 2.000 pacients en el servici de cirurgia reconstructiva de l'Hospital de Manises. Manises promou la formació per a l'ocupació. I l'Associació Cultural Festa Sant Vicent Ferrer de la Finca Roja celebra este cap de setmana les festes en honor al seu patró. Iniciem este temps de notícies amb esports, ja que la pilot manisera Elena Rosell va aconseguir acabar la passada setmana, tot i les molèsties en el muscle, la primera carrera d'esta temporada de Moto2 celebrada a Qatar. La carrera va ser guanyada per l'espanyol Marc Márquez de l'equip Xater, que va tornar d'un llarg i incòmode període de convalescència després de la seva greu lesió ocular. Dies d'alegria, ja que de fet el motociclisme espanyol va començar amb un triplet al Campionat del Món de 2012, després de les victòries també de Jorge Lorenzo en MotoGP, Marc Márquez amb Moto2 i Maverick Viñales amb Moto3. I la setmana es va iniciar també amb un altre esdeveniment esportiu que tingui lloc al Trinquer de Manises, un torneig d'escacs a nivell local destinat als alumnes de l'escola local. Els alumnes de l'escola van disputar 5 partides i els guanyadors van ser Pablo Cubell de sub-14, Marta García sub-12, Javier Luque sub-10 i Andrés Luque sub-8. L'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, i el regidor d'Esports, José Bustamante, van lliurar els trofeus als guanyadors i medalles a tots els participants. I continuem parlant de detencions. Fa 2 dies, agents de la Policia Nacional detenien a Manises a 2 homes de 50 i 53 anys d'origen espanyol que pels modus operandi se'ls considera els presumptes autors de 29 delictes de robatori amb força en interior de vehicles, 22 a Quart de Poblet i 7 a Manises. Les investigacions es van iniciar al tindre coneixement els policies d'una sèrie de robatoris amb força que es cometien en cotxes, bé forçant el pany d'una de les portes o, en altres casos, trencant una de les finestretes que es trobaven aparcats en les proximitats de restaurants de la zona del polígon de l'aeroport i contornada de l'avinguda Real Monestir Santa Maria en les localitats de Manises i Quart de Poblet, per la qual cosa van establir un dispositiu de vigilància que va acabar amb la seva detenció. I miren també a l'Hospital de Manises i al doctor Pedro Cavadas, que dirigeix el servici de cirurgia reconstructiva de l'Hospital de Manises i que en el seu primer any de funcionament ha atès vora 2.000 pacients, tant de la Comunitat Valenciana com procedents de la resta d'Espanya. D'estes quasi 2.000 atencions, un 26% han sigut reconstruccions i reimplants d'extremitats, àrea en la que el cirurgià és referent a nivell internacional. L'àrea que coordina el cirurgià Cavadas també ha marcat diferències en l'aplicació de tècniques pioneres en cirurgia oncològica. Es tracta de procediments que permeten la preservació del membre afectat per una tumoració enfront de les tècniques tradicionals amb què no era possible salvar l'extremitat. I el Club de Gimnàstica Rítmica de Manises està d'aniversari. L'entitat que presideix Jerónimo Ruiz està organitzant múltiples activitats per a commemorar les seues bodes de plata. Després de la presentació oficial que recentment ha realitzat de la nova temporada, una de les pròximes iniciatives serà un concurs de dibuix amb el lema «Dibuixa la teua mascota». I l'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, i el regidor de Comerç, Ocupació i Empresa, José Bustamante, van assistir fa uns dies a la clausura de 2 dels 4 cursos de formació per a l'ocupació que l'Ajuntament de Manises ha promogut des de finals de 2011 mitjançant el Centre de Formació i Desenvolupament Local. En total, 48 alumnes que han participat d'estes 4 accions formatives que van començar l'últim trimestre de 2011. Han acabat la formació els alumnes d'atenció sociosanitària per a persones dependents en el domicili i muntatge i manteniment d'instal·lacions solars tèrmiques. I acabem ara repassant l'agenda per a este cap de setmana. D'una banda, l'Associació Cultural Festa Sant Vicent Ferrer de la Finca Roja celebra les festes en honor al seu patró. Les celebracions arranquen esta nit a les 9 amb un concurs d'allioli i sopar d'entrepans per a socis. El dissabte pel matí sobre les 11 eixiran al carrer per a la replegar i per la nit tindran sopar en faixa. La festa continuarà el diumenge amb un concurs de paelles i sopar de festers. L'últim dia, el dilluns a les 12, celebrarà la solemne missa a Sant Vicent. Al migdia, la pirotècnia Cavaller serà l'encarregada de disparar una mascleta i per la nit tindran el fi de festa i sopar en faixa.
D'altra banda, el Club de Pàjaros de Canto Manises ha organitzat, com bé sent habitual, el ja conegut concurs social de cant de 4 classes diferents de pardals i també de mistos. El concurs, en què s'esperen més de mig centenar de participants, es celebrarà el diumenge de 9 a 2 en les instal·lacions del Col·legi Públic Félix Rodríguez de la Fuente. L'objectiu d'aquest concurs és passar-ho bé, amb esportivitat i gaudir del cant dels animals. Per a participar en el concurs és necessari ser soci del Club Maniser, que actualment integren uns 60 components. Per últim, també cal avançar que este dilluns se celebrarà el Combregar d'Impedits. L'acte començarà de bon matí amb una eucaristia en l'església de Sant Joan Baptista a les 8. Després de la missa, feligresos i veïns, acompanyats pels músics de la Societat Musical Artística Manisense, recorreran en processó els carrers del municipi per a portar les formes consagrades fins a les cases de les persones que no poden acudir a l'església per a combregar. I fins així este informatiu especial. Poden continuar escoltant-nos en www.radiomanises.es. Que passen molt bon cap de setmana i fins el pròxim divendres. Adeu!